és un canvi, simplement, es van convocar eleccions i, com qualsevol, bueno, nosaltres en aquest cas tenim primàries amb tot, en tots els processos electorals interns i es va convocar. En els estatuts fan que o sigui, que no sigui càrrec públic, que no sigui cap càrrec públic, diguem, ni el coordinador, diguem, el vocal de comunicació, tampoc pot ser. Fa un temps vam veure que hi havia alguna discrepància dins de Ciutadans. Com és que això al final s'ha traduït només en una candidatura? És que hi ha hagut gent que ha marxat? És gent que ha canviat de parer? O... Bueno, els partits són com els éssers vius, vull dir, passen per diferents moments i diferents bueno, estadis dintre de lo que és l'agrupació i lo que és la Junta. I bueno, segurament hi ha hagut discrepàncies com n'hi ha en tot arreu, com hi ha les famílies, com hi ha els grups polítics, qualsevol grup polític. No hi ha com una cosa negativa, tota, sinó sí, la traslació a les eleccions. Exactament. Bueno, segurament no ho sé. Jo crec que el fet de l'Assemblea General va ser un punt d'inflexió important, ja que el partit al final va definir molt bé tant l'ideari com el plantejament polític i el projecte polític. I potser hi ha alguns companys que potser no s'han sentit del tot a gust o no li ha acabat d'agradar i han decidit o marxar o sàpiguen que hi ha això, doncs no han presentat candidatura. I les preocupacions de los sancugatenses són nostres preocupacions. És igual el que pensen, del partit que sean, a qui voten, nos da exactament igual. O sigui, tenemos possibilitat d'incidir en la mejora y pues lógicamente todos esos temas que me has hablado, los varios temas, pues seguiremos por ahí porque hay mucho que hacer todavía. E incluso ha donat el cas que el secretari de l'Ajuntament estan dient que s'està votant una il·legalitat i continuen. Vull dir, nosaltres no podem participar de cap de les maneres en aquest tipus de coses. Però al final, així tot, sí. Ells tenen la majoria, hi ha una gran... Hem vist a les eleccions que hi ha una gran quantitat de santcugatencs que creuen en la independència, sí. No? que volen la independència. Llavors ara hi ha una tasca des dels partits que suposeu a convèncer aquesta gent perquè no vulguin la independència. Bueno, és una cosa que s'allargarà en el temps, jo crec que això bueno, no s'acabarà ni aquí ni ara, seguirà. El setembre. I tenim... No, jo crec que no, ni setembre, ni octubre, ni... Crec que anirem a un altre tipus d'escenari i lògicament hem de continuar. La feina que està fent la Susana Casta crec que està sent molt bona també. Està treballant moltíssim, la vocalia implica també estar molt, molt proper a la ciutadania perquè realment la tenen molt a prop, hi ha una presència molt, molt forta del que és el vocal i també dintre del barri que tothom es coneix. I jo crec que s'està fent una molt bona tasca. Cada elecció és diferent, no té nada que veure una con otra. Sí que és veritat que les autonòmiques són un pico molt gran, jo crec que aquello se trabajó muy bien i bueno, venia ja d'una sinergia ja de atrás que cogimos, logramos coger mucho voto de muy diverso y bueno, se expresó ahí. Luego es verdad que una cierta bajada. Però és que depèn molt del tipus d'elecció. Avui dia l'escenari polític t'obliga a quasi estar contínuament. Abans les eleccions eren de 4 a 4 anys i hi havia aquell període allà que bueno, estava tot en pau i no havia cap... Però ara és un continu, ja et dic, aquesta legislatura sense ser convulsa. Jo, per exemple, jo havia anat a molts plens en la legislatura passada i el grau de tensió d'encasquillament tot això era molt evident des de fora. En canvi, aquesta legislatura, pese a les discrepàncies, a les diferències, a l'escenari polític, que és bastant diferent de l'anterior, fins i tot, i més complicat, no, en aquest sentit no hi ha aquesta tensió i aquesta, no, la veritat sigui dita, no? Pese que hi ha hagut moltes coses, i ha sigut, no diré d'una gran convulsió, però hi ha hagut molt, abans ho hem estat repassant, hi ha hagut bastants canvis.